Doncs aquest any hem agafat un altre icono de la cultura pop, que és la portada dels Beatles, per convertir-la en el cartell del Farro. Aquest any, com els anys anteriors, vull dir, una mica l'estructura de la fira segueix molt similar. Continuem amb l'acte de presentació a la plaça Mercat d'Olot, en col·laboració amb els placers, que sempre ens fiquen aquestes facilitats juntament amb les fires de les 3 Fs per promocionar productes de territori aquí en el territori. I després, aquest any, la fira serà el primer cap de setmana de febrer, que és el dia 6 i 7 de febrer. El dissabte al matí farem una presentació també en el Mercat de la Canya i després a la tarda ja farem la inauguració de la fira per part de l'alcalde i després aquest any la persona que ens farà la xerrada serà en Josep Morlà. És una persona molt relacionada aquí amb la Vall de Bianya, un historiador, i que ens farà tota una explicació de l'evolució d'on som i sobretot d'on venim, quins han estat els passos que s'ha seguit la població a la comarca o d'aquí Bianya fins a arribar al punt on estem ara, relacionat també una mica amb la vida pagès, amb el treball del farro i l'elaboració i sobretot la recuperació d'aquest producte en aquests últims 8-9 anys arran de la Fira del Farro. Després, com les passades edicions, repetim l'experiència del sopar tastet. És una activitat que fa 3 anys us presentàvem com a novetat, canviant aquell sopar que havíem fet els altres anys, introduïm aquest sopar tastet. La veritat és que és un sopar que a la gent li agrada, és un sopar on tots els artesans i restaurants del municipi es poden implicar i s'hi impliquen amb molta força. I precisament aquest any també tindrem 17 tastets on la gent podrà adquirir aquests tiquets o podrà fer la reserva a partir d'avui mateix. Igual que els altres anys, hi ha 300 places i el preu són 17 euros. La passada edició vam tenir les novetats de Comercial Mas Oliver, que ens va introduir un tastet, una mini degustació de gin tònic, aquest any també ho repetim. Vull dir, per tant, estem parlant d'un sopar d'uns 15-16 tastets, més el tema de consumicions, cafès. Vull dir, és una bonica vetllada que tant la gent d'aquí a la vall com la gent de la comarca els hi ha agradat i no hem dubtat en cap moment en repetir-ho. Després, el diumenge, ja ens centrarem més en tot el tema de l'exposició i el que és la fira pròpiament dit aquí a la zona de l'Hostal Nou. Tindrem una exposició d'unes 60 parades que estaran repartides per tots els diferents carrers d'aquí a l'urbanització. A l'entrada tindrem l'exposició dels diferents oficis o tradicions que ja s'havien anat perdent, que intentem recuperar o, si més no, tornar-les a poder explicar o ensenyar a la gent que ens visita. Tindrem també les passejades amb els rucs i someres, tindrem les passejades amb el trenet turístic que fa una ruta, una part més d'entrar a la vall cap a la zona de Sant Pere d'Espuig. I després també tindrem, com un altre any, la colla gegantera d'aquí al municipi, que amb enfarros tremendos i els seus cabeçuts també faran la seva cercavila. I aquest any, com a novetat, també iran acompanyats per uns nous gegantons de la Canya. El taller de pizzas de l'Esteve de Panàsia també el repetim. Els més petits també necessiten el seu espai i és un espai on poden disfrutar. I a més ja saben aquell dia o vespre quin serà el seu sopar, la pizza que s'han preparat a la Fira del Farro. I després, aquest any, presentem dues novetats. L'any passat vam fer una exposició de vehicles antics en el pàrquing de l'empresa Zoetis que ens cedeix. I aquest any el que farem és una exposició de Harley Davidson. Hi ha un grup de Barcelona que tenen relació aquí a la comarca que ens van proposar aquesta activitat i a nosaltres ens va semblar molt bé perquè també era una novetat que podíem introduir a la fira i estaran exposades a partir de les 11 del matí en el pàrquing de Zoetis. Per tant, és una de les novetats que presentem aquest any. I l'altra novetat, que és una iniciativa que va sortir de la pròpia gent que està a la comissió de l'organització i que ja veníem feia un parell d'anys treballant, que era el tema que volíem crear un títol honorífic del padrí i padrina de la Fira del Farro. Vull dir, aquí a la Vall de Bianya, per sort tenim molta gent que ens col·labora amb totes aquestes activitats o tenim gent que tenen molts records o moltes històries que ens han explicat o ens han fet arribar de com eren antigament o quines eren les feines que feien, o gent que per la seva trajectòria en alguna de les seves feines o en els seus coneixements ens agradarà poder-los donar aquest títol honorífic de padrí i padrina de la Fira del Farro. Això serà una activitat
que presentarem aquest any. Es farà a les 12 del migdia i ho farem aquí en l'espai on l'espai Senyera, davant de la Senyera que hi muntem l'escenari. En aquí serà on a les 12 es farà aquest reconeixement, que és una de les principals novetats d'aquest any. Després, també estem pendents, però no ho tenim incorporat en el programa perquè tampoc ho tenim la seguretat. Si us en recordeu, fa dos anys us parlàvem que hi havia un jove vianyenc, l'Adrià Homs, que sortia d'aquí a fer la volta al món durant dos anys. Si heu anat seguint la seva història, ara ha guanyat un tema d'un concurs per fer tota una ruta amb cavall. I és probable que durant els dies de la fira estigui aquí. Per tant, és una cosa que a nosaltres sí que ens agradarà, que si està aquí, doncs poder-li donar una part de protagonisme de la seva història, i segurament, si tenim aquesta sort, aprofitaríem aquesta estona que fem el reconeixement del títol de padrí i padrina de la fira, doncs, per poder també compartir una mica les experiències que l'Adrià li hem anat seguint molt de prop durant aquests dos anys, però poder-ho fer en directe també crec que és una cosa que també té el seu valor, i sobretot pel factor aquell social que ho ha realitzat. En principi aquesta és una mica l'estructura de la fira, ja veureu que segueix molt l'idea dels altres anys. Diuen que quan les coses funcionen no s'han de canviar, al contrari, s'han de mantenir i aplicar-hi cada any dos o tres granets nous de sorra perquè hi hagi uns al·licients. I en principi, paral·lelament, també tenim el tema dels números, i que la gent pot adquirir ja en els comerços o restaurants del municipi en el mateix dia de la fira. I res, convidau-vos a tots el cap de setmana 6 i 7 de febrer a visitar la Vall de Bianya, gaudir de l'entorn, agafat de la mà del farro, que és aquest producte que segurament aquesta xerrada, quan la vam fer fa 9 anys, vam haver de començar explicant a la gent què era el farro, i aquest pas ara ja, per sort, ja no l'hem d'explicar, i us expliquem les activitats.